Doncs salutacions, hem tornat de nou aquí al fons del Barris Nord després d'unes setmanes de descans, podríem dir. Més descans mental que una altra cosa, més que res per la situació amb la que estava passant el Força Lleida d'aquestes últimes jornades. I venim amb força, hem agafat força, també perquè personalment tinc ganes doncs, de que s'animi una mica aquesta afició del Força Lleida, que sembla que en les darreres setmanes doncs, ha baixat els braços i abans de presentar els col·laboradors que tenim avui i el col·laborador sorpresa que tenim des de Valladolid, doncs m'agradaria llançar un missatge, i és que recordem que aquest club, el Força Lleida, té 10 anys, que recordem per on ha passat aquest club els últims anys de la seva història, on s'han viscut més descensos que promocions o que opcions de promocionar a la CB, i que estem vivint ara mateix els millors anys d'aquest club i que no podem ni abaixar els braços ni començar a llançar un missatge negatiu. Dit això, i sense ganes de voler parlar de ningú ni donar un missatge que no és, passo a presentar els col·laboradors. Avui tornen amb nosaltres el Pol Bernaus i l'Aitor com a aficionats del Lleida. Bones, Pol. Hola, Aitor, què tal esteu? Hola, bona nit. Bé, molt bé. Amb moltes ganes de que torni la competició i seguir veient aquest Força Lleida, que com tu has dit és el millor dels últims anys, sense comptar l'any passat, i a veure com anem. Aitor, què tal? Hola. Pues amb ganes de tornar, que ja es trobarà a faltar fer aquests podcasts i aquestes xerrades normalment al cap de setmana. Perfecte. Doncs tenia previst parlar d'una altra cosa abans, però com que se'ns ha tirat el temps a sobre per problemes tecnològics, farem 10 minutets del podcast en castellà, perquè tenim un convidat especial, tenim el Guillermo, d'una de les penyes d'animacions del Real Valladolid, que ara ens ho presentarà ell. Així que, buenas noches, Guillermo, ¿cómo estás? Bueno, buenas noches a todos. Es un placer estar aquí con vosotros y espero disfrutar de este podcast y hablar del Real Valladolid. Comentaba eso, ¿no? Que eres miembro de una peña de animación. Háblanos un poco de qué es lo que hacéis, vuestro nombre, cuánta gente sois en esta peña y un poco si hacéis desplazamientos, si no, explica un poco. Bueno, Puzadeco se creó en el año 2008, si no recuerdo mal, sí, 2008. Y bueno, a día de hoy somos un total de 33, 40 más o menos, diciéndotelo así. Y bueno, sí que solemos hacer algún desplazamiento y demás. Todos los que podamos y nos permitamos ir, pues solemos viajar y disfrutar bastante de nuestro equipo. Nuestra clave fundamental es animar y siempre ahí estamos en todos los partidos, animando a nuestro equipo, a los nuestros y no fallándoles en nuestra cita. Y oye, pues si hay alguno que le gustaría venir ahí a animar con nosotros, pues es un privilegio que tenemos y aceptamos a todo el mundo. Perfecto. Te haré dos preguntitas, luego daré paso a Pol y a Aitor si te quieren preguntar alguna cosa sobre el Real Valladolid. Quería comentarte, ¿cómo estáis viviendo esta temporada en la que, no sé si para sorpresa vuestra o no, estáis desde el inicio metidos ahí arriba en la clasificación con muy buenos resultados, plantando cara a rivales de arriba? Bueno, este año está siendo una locura para todo el mundo, ¿no? Yo no me pensaba que en casa íbamos a tener todo el rato victorias y seguir ganando, pero ya cuando empiezas a ganar, pues oye, el Pisuerga es un fortín y ahora venga quien venga, pues lo va a pasar mal. Sí que es verdad que fuera de casa nos está costando y esperemos que el viernes contra vosotros pues no sea tan complicado, ¿no? Que no pegamos un partido como el que se pasó en la primera vuelta contra vosotros, que os ganamos de 40 como estaba viendo antes. Joder, es que 40 le ganamos. Me dio un poco pena ya, dije, joder. Pero bueno, a ver si el partido es más igualado, hay más tensión. Pero bueno, y eso de ganar todos los partidos en casa, pues está bastante bien. Claro, es un detalle que nosotros también estamos viviendo este año, el fortín de jugar en casa, aunque no los hemos ganado todos. Pero el fortín de jugar en casa y quizá más problemas fuera. Creo que vosotros, si no me equivoco, no lo tengo delante, pero creo que eran 6 derrotas fuera de casa y 2 victorias, o 6-3, no me acuerdo. En vuestro caso, en este Valladolid, ¿veis dos equipos distintos, dos formas de jugar distintas fuera de casa y dentro? Pues bajo mi punto de vista, sí. O sea, sí. Que cuando estás en casa, notas la presión de tu afición que te está animando y oye, pues, a los jugadores eso les gusta. Y sin embargo, fuera de casa, pues nos cuesta más. Como salgamos un poquillo mal, pues ya ahí la reacción pues va a ser difícil.
Y ahí pues te va a costar el partido. Antes de dar paso a Paul y Aitor, que estoy casi seguro, por lo menos uno de los dos te va a preguntar por algún jugador concreto, te quería preguntar a ti cuál ha sido quizá la sorpresa de los equipos que has visto pasar por vuestra cancha. No sé si hay algún equipo que te haya sorprendido este año o algún equipo del que podías esperar más. ¿Cómo vas viendo la temporada? Pues para mí ha habido muchas sorpresas, la verdad, en la primera vuelta. La primera, así diciéndolo así, Cáceres. O sea, yo al principio dije, joder, pues Cáceres lo puedes meter en el playoff, como el año pasado, que es un equipo que pelea y tal, pero le costó y, oye, ha hecho un borrón de plantilla y, oye, ahí está. Ahora pues, está decimosegundo, por lo que estoy viendo, y está mejorando mucho. Y yo creo que se va a meter la pelea ahí en el playoff y, bueno, ojalá entre, pero va a estar muy difícil. Uno de los que nuestro máximo rival, diciéndolo así, como es Burgos, me ha sorprendido. Yo pensaba que iba a hacer una plantilla para subir directo junto a Andorra o otros equipos. Pero oye, esto no ha acabado. Ha empezado ahora la segunda vuelta. Puede pasar cualquier cosa. Pues puedes estar arriba o puedes acabar abajo. Sí, no, desde luego. Es la Leporo y aquí cualquier jornada es la sorpresa. Sin más dilación, Paul, Aitor... Aquí tenía al Guillermo, si queréis hacer alguna pregunta sobre el Valladolid, sobre sus jugadores, sobre su temporada, es todo vuestro. Le has hecho un poco tú y nosotros nos hemos preguntado en este podcast varias veces y veo que a vosotros os pasa un poco lo mismo, a ver si tú nos sacas la duda de qué crees que pasa, parece ser a Vieira y también al Valladolid y a más equipos, en casa se gana todo, casi todo, y cuando se va fuera ya te echas a temblar. ¿A qué crees que se debe tanta diferencia? Es buena la pregunta, la verdad. Yo es que la diferencia lo noto mucho. O sea, yo este año no he podido ir a ningún partido de fuera, pero joder, me gustaría ir a bastantes partidos. Pero yo a todos los que ha habido este año en casa he ido. Y es muy difícil, o sea, la cosa está muy difícil jugar fuera de casa y equipos que te van a sorprender bastante. A nosotros, para mí, de los dos que más me han sorprendido fuera de casa han sido Melilla y Castellón. O sea, esos dos partidos les perdimos y se te queda una cara de tonto y dices, joder, mira cómo van en la tabla. Que a lo tonto es un partido, pero es mucho. Como te desenganches en un partido fuera de casa o en casa, pierdes todo. Yo ahora mismo, imagínate, perdemos el viernes contra vosotros, espero que no. Ya es mucho, o sea, es mucho porque te desenganchas. Bueno, yo antes de nada me declaro fan incondicional de vuestro entrenador, de Paco. Y aparte de eso, ¿cómo has visto vosotros también habéis sido un equipo que ha tenido movimientos de la plantilla a mitad de temporada, ¿no? Se fue Gilbert, creo, Dominic. Sí, Gilbert rompió el contrato y se quiso marchar del equipo y llegó a la llegada de Kovacevic. ¿Y qué tal? Porque no he seguido mucho vuestros partidos, supongo que por la dureza con la que nos ganasteis el último, me duele ver cómo va el Valladolid. Y bueno, cuéntanos un poco a ver qué es de Kovacevic. Bueno, Kovacevic es una de las llegadas que más ilusión nos hizo porque, bueno, un gran tirador, se nota cuando ya tiene ahí el balón, lo coge, lo tira, o sea, es un jugador que tiene muy buena muñeca. Vais a sufrir mucho, lo digo en serio ya, O sea, yo como os meta un triple ya ese hombre, ya no va a parar, porque tiene mucha probabilidad de anotar. Pero bueno, también hemos sufrido bastante en el tema de los pivots en las últimas semanas, con la lesión de Kevin Allen, se tuvo que hacer el fichaje de Lucas Engesam, que os recordará, ganará ya, sí, bastante por allí. Ha pasado por aquí. Y bueno, también sufrimos el primer partido que jugó, que era contra Palencia, se lesionó de la rodilla. Y bueno, ya fuimos a Burgos ahí con un pívot, a Basile, que también se lesionó. Y bueno, y luego ya por la siguiente semana, pues jugamos sin pívots. Y bueno, yo espero que el Valladolid pueda jugar con pívots, porque si no... Nuestro camino se cruza en el tema pivots. También es un tema recurrente en este podcast, aquí en Lleida, de que están la mitad de los pivots lesionados. ¿Sabes quién vuelve para la próxima jornada de los pivots
de Valladolid, ¿sabes si, si Cabasele vuelve o los otros? Cabasele supongo que ya estará, o sea, no tenía mucho golpe, pero bueno, no sé. Creo que Nguessam sí que volverá, por lo que he visto, estaba ya creo que prácticamente al 100%, y Kevin Allen, pues no lo sé. O sea, su lesión de tobillo era muy dura, pero no tengo ni idea. Esperemos que sí, oye, nos hace falta. Hablando de jugadores, ¿con cuánto miedo estáis viviendo hasta que cierre el mercado por Panchar? Yo mucho, la verdad. Es que, a ver, yo cuando... Es que debió de salir un base en el Real Betis. Dije, joder, ahora imagínate que viene el Betis y te dice, yo me lanzo por Panchar. Claro. En verano vino el Murcia y, oye, el chaval se quiso quedar. Eso fue un gesto muy bueno en Valladolid. Pero, oye, que el partido de Cáceres, yo dije, yo creo que ya la semana que viene este chaval no lo tenemos aquí. O sea, te viene a hacer 38 puntos. Dices, o se te va o cómo lo frenas. Claro. Pero bueno, de momento lo tienes y ojalá acabe la temporada. Que no, no sé cuánto quedará de mercado, 15 días o algo así. Sí, termina a finales de febrero. Sí, sí. Es lo que, cuando termine el mes... No sé. Mira, yo he visto una noticia de un ex vuestro, Xavi Tasun, que ha fichado por Orense. No sé si le irá bien, ¿eh? Ojalá. Sí, sí, sí. Que hablando un poco también de la liga en general y hablando de este tema de los fichajes, ¿cómo has visto que os hayáis movido vosotros? Hablabas del tema de las lesiones, porque como te decía Paul, ¿no? Es un tema muy recurrente para nosotros aquí en Lleida hablar del mercado, porque hemos traído, creo que en total han sido 4 interiores, uno duró 3 jornadas, se fue, otro llegó y estaba lesionado, y otros que no han llegado. Entonces, porque se quedó en Estados Unidos y jamás voló. Entonces, no sé vosotros, cómo entiendo que la valoración general es buena porque estáis donde estáis, pero ¿cómo has visto que se ha movido este año el club? Bueno, al principio yo pensaba que la mayoría, no sé, tenía miedo, pero luego ya después, pues oye, la llegada de Mai Torres me hizo mucha ilusión porque sabes que es un jugador que ya ha estado en Valladolid. Y bueno, tienes confianza en él. Me gustó bastante el fichaje. La renovación de Kuiper es una renovación que, bueno, bastante bien. Muy importante para mí. Sergio de la Fuente, que es el pilar básico de Valladolid. Pues oye, renovar a tu capitán es lo mejor. Y más por 2 temporadas más. Vino fenomenal. Lo de Panzer, yo pensaba que Panzer se iba a ir. Cuando vi ofertar de ACB dije, yo a este chico le doy por perdido. Pero luego, oye, cuando te enteras que lo renuevan, pues te hace ilusión. Y luego ya tema de fichajes, pues oye, pues había jugadores que venían ya de jugar el Leforo, como era Belemene, creo que sí, estuvo en Cáceres. Exacto, lo sufrimos aquí en la segunda, en playoffs. Sí, sí, sí. Que, pero bueno, está bastante bien, es un jugador muy bueno a nivel defensivo. Yo en ataque me flojea un poquillo, pero luego ya, si tiene ahí el día, pues bien, tiene bastante bien. Cabasele, que es un gran pivot, pues oye, que tiene experiencia en el Leforo también, pues está viniendo bastante bien. Y oye, pues el movimiento ha sido bastante bien hasta que, pues eso, Gilbert se fue porque él quiso. Llegó Kovacevic, que fue una buena incorporación. Y ya para acabar, bueno, la llegada de Nguessam, que solo hemos visto un partido que jugó 2 minutos, pero sí, no. Que fue en el Epi contra Palencia. ¿Qué partido esperas de tu equipo por ir acabando? Llevamos ahora unos 14 minutos. ¿Qué partido esperas de tu equipo este viernes? ¿Cómo esperas que vuelva este Real Valladolid después del parón? Bueno, pues pienso lo que va a pensar mucha gente. Va a ser un partido muy clave porque te juegas estar ahí arriba, ¿no? Imagínate que pierde Estudiantes. Oye, pues te viene bien quedar tercero, estás más arriba. Uh-huh. Está muy igualado lo de arriba. Pero a nivel del partido, pues yo creo que Valladolid fuera de casa tiene que competir muchísimo. Si empieza a competir ya lo grande, saca buenas victorias, buenas ventajas. Y oye, por lo que os he dicho antes, que sea un partido muy bonito, que no pase como en la ida, que haya un más 40 o un vete a saber. Bueno. Y oye, que esté interesante. Y oye, yo os deseo lo mejor y que no se os vaya ninguno ahí en el segundo cuarto como pasó con Carrera, oye. Eso fue. Eso. Pues fue jodido para mí, en mi opinión. Ojalá tu deseo se cumpla y no se vaya nadie.
Un más 41 no estaría mal. Eso sí, eso sí. Para casa. Para terminar, como te he dicho antes, cuando hemos hablado durante esta tarde, os pido la porra. No la hacemos de resultado, hacemos un intervalo. Entonces me tienes que decir si el partido acaba más 1, más 15 o más de 15 a favor del Lleida, o menos 1, menos 15 o una derrota mayor de 15 puntos del Lleida, en este caso. Uf, yo te iba a decir que va a ser un partido que se lo va a llevar, yo bajo mi punto de vista, Valladolid con un más 5, un más 10. Muy sufrido ahí. ¿Y imagínate que es en una prórroga. Pero bueno. ¿Y quién crees que será el MVP? Bueno, yo creo que va a estar muy reñido, pero yo creo que o Carrera o incluso Meli en panza. O sea, si tienes un buen día y sales enchufado, pues vas a destacar mucho. Tampoco. Te daría datos de incluso hasta Kevin Allen, pero es que no lo sé qué va a pasar, ¿sabes? Ahora bueno, mismo de Valladolid es que no lo sé. Los dos primeros nombres tampoco eran muy arriesgados, ¿eh? Guillermo, también te lo voy a decir. Carrera o panza. Por eso he dicho, son los que más igual os están. Igual nos sorprende Paul. ¿Porra? Más 1, más 15 para Lleida, uh-huh. Obviamente. Y aunque numéricamente, yo siempre digo que numéricamente va a ser Carrera, porque siempre lo es aquí en Lleida, el MVP, o casi siempre. Pero para mí el jugador importante esta semana, viendo las últimas, que hubo el castigo de Gerard a Diogo y su reacción en el partido de Melilla, yo digo que Diogo Brito va a hacer un auténtico partidazo. ¿Alguien está buscando en este podcast, Guillermo, unas vacaciones en Lisboa y no sabe cómo pedirlas? Está ahí todos los días con Diogo. Aitor, ¿tú qué porra? Yo más 1, más 15 a favor del Lleida y MVP Carrera. Perfecto. Tampoco me enojo mucho, ya ves. Perfecto. Y por mi parte, yo estoy en el más 1, más 15 por un más 5 del Lleida. Y yo creo que será el resurgir de Juan y Marcos y será el jugador destacado de este partido. Así que... A ver si el que va a destacar poco es Miguel González, que es un vallisoletano, ¿eh? A ver sí, si... sí, sí, sí. Aquí le tengo mucho cariño. Es verdad que últimamente yo lo he visto un poco más apagado. No sé si ha sido una... También es una cosa general del equipo, ¿eh? Pero últimamente a Miguel aquí le llamaban el hombre tranquilo, le llama el narrador de Lleida Televisión. El hombre tranquilo y el hombre que todo lo hace bien, pero últimamente está un poco más despistado, diría yo. Pues nada, Guillermo, muchas gracias por entrar, por darnos tu opinión y explicarnos un poco de este Real Valladolid. Nada, oye, el placer a vosotros, chicos, por invitarme y disfrutar este rato aquí con vosotros. Y nada, os deseo lo mejor de cara a este final de temporada, que va a ser muy duro. Y nada, que gane el mejor el viernes y ya iremos hablando. Perfecto. Pues que vaya muy bien. Venga, hasta luego. Venga, chicos. Luego. Doncs perfecte. Primer de tot, jo el que volia destacar, ens ha dit que és una penya que es va crear el 2008 i tenen 34 persones. Ho dic per un cop de mà, avui no hi és el Gerard, però per tirar, com es diu en castellà, tirar un capote a la gent de Nucli Bordeus, que porten un any i estan a prop del centenar de persones si no s'ha superat ja, que mai m'aclaro. Però amb només un any... Més de 100. Inscrites, més de 100. Els partits és més dubtós, però sí. Inscrites, més de 100 segur. Però això és una feina d'admirar, la dels del nucli Bordeus. Dit això, parlem una mica de abans de començar a parlar un altre cop del partit, o si voleu, deixem tancat el partit, parlem primer del partit, després passem als altres temes. Com veieu aquest divendres, aquest retorn del Parón, Pol, com que esperes tu d'aquest Força Lleida? Molt dur serà el següent partit. És una mica, no diré l'oposat a com juguem nosaltres, és a dir, nosaltres som més un equip més fi, diria jo, amb la forma de jugar. Ens agrada més, bueno, tirar de tres i un joc una mica més vistós. En canvi, la seva forma de jugar és contraatac constant, rebot ofensiu. Ara amb la pèrdua dels pivots ja veurem què fan, a veure qui ve i qui no ve. Però sí, serà un partit molt dur. Físicament
són, per mi són l'equip més dur de la Lliga físicament. I a més, des del meu punt de vista, tenen, si no el millor entrenador, un dels millors entrenadors de la categoria. Sí, perquè Aitor, això que comenta el Pol, aquests contraatacs, aquesta defensa, nosaltres tenim una mica la capacitat de perdre el nord i perdre l'Oremus quan no ens n'entren 3 o 4. Se'ns pot complicar. Sí, de fet, pues això a l'anada, jo recordo un partit molt dur, que els pivots ens ho van fer passar malament, molt rebots per part seva, o sigui que si venen un pivot o zero, la veritat és que ens ho facilitaria molt, així més o menys jugaríem amb igualtat de condicions, que sapiguin el que és jugar tota la temporada com nosaltres. O sigui, però sí, quan dona la sensació de que si no entren 3-4 trios seguits, o s'abaixa una mica els braços, o a vegades dona la sensació que jugue com tirar per tirar, i si entre bé i si no, també. Però a casa per sort sol passa per això, passa més fora. I la veritat és que m'he sentit una mica aliviat quan el Guillermo ha dit que el Valladolid també perd un munt de partits fora de casa. Dic, bueno, doncs llavors ja veig més possible la victòria aquí a casa, encara que sigui contra un equip que ens va guanyar de 40. Creieu també la situació aquesta que parlava a la introducció, aquest nerviosisme de l'afició, que hem vist també a les xarxes amb alguns jugadors. Pol, creus que això pot afectar també el joc que veguem aquest cap de setmana, o que els jugadors esperem que ho hagin deixat passar? No, jo crec que són coses que s'obliden ràpid, és a dir, una calentada a Twitter, és, jo diria que per ells és situacional, és a dir, no li donen més voltes. I des del que es parla d'aquest nerviosisme dins de l'afició, a veure, és comprensible, vull dir, perquè veus que està a tocar, és a dir, que hi ha possibilitats reals de lluitar per l'ascens i de fer una molt bona temporada, i veure que algun dels fitxatges que s'han fet últimament no acaba de jugar, no acaben de rutllar, sobretot en el tema dels pivots interiors. Bueno, jo només dic que a mi el poc que hem vist de CDB m'ha agradat molt. És a dir, quan el partit contra Burgos, que em sembla que és el partit que ha jugat més estona, a mi em va agradar el que vam veure. No van entrar els tiros, però sobretot al darrere em va semblar que pot aportar molt i que és un jugador que ens falta. Llavors, a veure si torna aquest cap de setmana i a partir d'aquí pot sortir més rodat. Però jo diria el que has parlat tu al principi, que no oblidem d'on venim, sobretot. Per posar un exemple, per la temporada que ha fet València, per la temporada que està fent València aquest any, han estat 10 anys d'estar a la competició, cada any lluitant per playoffs, fent un millor o pitjor. Però han estat 10 anys de constància, per alguna forma. Nosaltres, amb un any i mig, ja estem lluitant, no amb ells ara mateix, però estem a les zones altes de playoff. Llavors, disfrutar-ho. Sobretot, no cal ficar-se més del compte. Amb un any i mig, i com diem, Aitor, sense pivots, perquè recordem que la temporada passada també es va començar la temporada amb el joc interior coix, Shaquille va arribar amb la temporada ja començada, aquest any ens han castigat les lesions. Aquesta pregunta crec que l'he fet des del primer programa del podcast, però creieu que arribarà algú més abans de que acabi el mercat? Aitor i després Pol. Sí, ara espero que sí, amb la baixa de Santana i amb el lliure. No sé si serà més bo o menys bo, però jo crec que algú arribarà i ha d'arribar. Jo, perquè a més sembla ser que la fitxa del Fabio no era de les més altes, però tampoc de les més baixes. Llavors, amb els diners que ara estan lliures, algo jo crec que s'ha de buscar, ja et dic, sigui més bo o menys bo, però algo s'hauria de ficar en més quant temps, anys i ja sigui bé, lesionats, sobretot sigui bé, no ho sé, per quant té. Si igual encara li queda un mes o un mes i una setmana, doncs estaria molt bé que vingués algú. Sí, perquè a més, perdona, Pol, clar, de l'Enzi, no sé on ho vam llegir, no sé si ho va compartir alguna notícia al grup o ho va llegir jo en algun diari, que Enzi, si no fos perquè està tocat, hauria marxat de l'equip, també.
No sé ho qui... vaig dir jo perquè ho vaig escoltar de l'Albert Escuer. Doncs això, algú va comentar. Clar, llavors tens un jugador que a més de lesionat, pel que es diu, no hi confia l'estaf. Llavors, no ho sé, Pol, què no m'has a dir? No, bueno, jo sense recordar el que havíeu dit de l'Enzi ara, jo crec que tot depèn, des del meu punt de vista, si no hi ha un... És a dir, si li ve i... És que no sé la situació de l'Enzi ara mateix amb la selecció. Però si estan per tornar d'aquí una setmana, d'aquí dues setmanes, tres setmanes, jo no crec que... Jo dubto que portem algú, la veritat. Jo crec que sí que es confia. És a dir, amb Bryce pot ser per necessitat, però estava jugant. Llavors, i tampoc els hem vist. L'estona que vam veure a Burgos dels dos junts, del CDB i el Bryce, des del meu punt de vista van complir. Llavors, jo crec que tot dependrà de la seva situació física, però a mi si no són per aquests problemes físics em sorprendria que portéssim algú, la veritat. I sou dels que l'altre dia a Twitter us vau il·lusionar o dels que no, amb la marxa de Pere Oriola de Girona, perquè va sortir molta gent de Lleida a dir, ei, que és de Tàrrega, que vingui, que tal. Vosaltres què en penseu, Pol? Jo sí, jo em vaig il·lusionar moltíssim. Vull dir, al mateix temps que dic que em sorprendria si portéssim algú, tant de bo vingués el Pierre, però va complicat, la veritat. Però sí, jo sóc dels que em va il·lusionar. Crec que a més vaig ser jo el que va passar la notícia pel grup. Sí, em sembla que sí. Tu, Aitor? Jo depèn. Clar, si es porta... Si reconeixem a tots de sobres, però si és, per exemple, portar un altre jugador que es passarà tota la temporada lesionat i que serà un altre més dels lesionats de l'equip, pues no sé fins quin punt seria bona idea. Si el Pierre es preveu que recuperi, que pugui fer uns números 7-10 i aportar pues, a l'equip, llavors, genial, contentíssim. Però clar, com que sembla que des de ja fa un any o inclús més, no? Que està el pobre i el malament, pues, llavors no sé què dir-te. És a dir, així com a resum, podríem dir, necessitem joc interior, però no necessitem entrar al mercat si les lesions, com se'ns ha dit fins ara, no són lesions greus. No? Aquest seria el resum. Bueno, jo no diria necessitar o no necessitar. Jo diria que jo crec que no hi anirem al mercat. I per mi el Pierre pot jugar 5 partits. Els 3 de playoffs i els dos de la Final Four. No em cal que en jugui més. I l'últim de la temporada perquè agafi ritme. Però veient com van l'any passat, que van pecar de novatos, per mi no cal que jugui més. Que aporti veterania i ja està. Jo sí que intentaria portar i a poder ser algun pivot bo, clar, això ja és més complicat, sí, però sí o sí, ni que sigui per donar minuts si expulsen amb algú, si torna a petar a final de temporada, perquè sembla que anem una mica cansats ja al febrer, pues per mi estaria genial que es pogués portar un altre pivot i que poguessin descansar pues, més jugadors i que s'arribi més fresc al final de la temporada. Vale, bueno. Veurem a veure què decideix la Junta. Jo, la meva opinió personal, que no acostumo a donar-la, no es pregunto i no em mullo mai, però la meva opinió personal és que no entrarem, bàsicament no anirem al mercat perquè no podem anar al mercat, crec, a fitxar algun jugador competitiu. Clar, per tornar a portar un altre pivot que no sabem com funcionarà, sí, però crec que no és el que està buscant, no és el que està buscant ni la Junta ni la direcció esportiva. Veurem, sempre ens pot sorprendre. Dit això, deixem això aquí, esperem això sí, com dèiem, la victòria, encara que sigui per la mínima, home, si és de 41, com deies, Pol, doncs molt millor, però crec que serà complicat. Així que almenys la victòria a casa i poder tornar a començar aquesta ratxa. Dit això, aquest matí us comentava que m'agradaria parlar d'unes notícies que han sortit durant aquestes setmanes en les que no hem estat actius, perquè em donéssiu també una mica la vostra afició, la vostra opinió com a aficionats del bàsquet. Aquestes
suposades annexions i després una altra història que va una mica més enllà, que va sortir ahir al Twitter d'UAU. Llavors, per posar una mica de context a la gent que ens parla, va sortir la notícia que el CB Lleida, que ara mateix només tenia l'equip sènior a Lliga Femenina 2, va anunciar que annexionarà el primer equip al Força Lleida, passarà a ser Força Lleida, i el Força Lleida tindrà un equip masculí a la Deport o a la CB, si es dona, i un equip femení que jugarà, de moment, a la Lliga Femenina 2. Veurem si es compra plaça a la Lliga Femenina Challenge i amb l'objectiu de pujar a la Lliga Femenina 1, diguéssim. Com a aficionats al bàsquet, com a gent que coneix una mica la situació també de la província, Pol, què et sembla aquesta notícia? A mi em va sorprendre, la veritat, perquè tenia entès fins ara, fins fa no massa, des del CB Lleida sempre s'ha volgut mantenir ser un club individual, és a dir, autogestionar-se ells. Llavors, la notícia de l'annexió em va sorprendre. Com ho veig? No ho sé, depèn, perquè des d'un punt de vista de gestió de recursos ho veig complicat, veient els problemes que tenim amb la gestió al Força Lleida, però si es marquen bé les pautes en aquest sentit i hi ha unes línies més o menys clares, jo crec que la unificació amb el Força Lleida pot aportar professionalitat a l'estructura de club del primer equip del CB Lleida. Llavors, això, si es aconsegueix fer una bona gestió dels recursos i que, per exemple, que el Força Lleida no es mengi els recursos que tenia fins ara el CB Lleida, perquè és l'equip important, o una mica al revés, tot i que ho veig bastant més complicat, jo trobo que al CB Lleida, com a primer equip, li pot anar bé per aquesta professionalitat com a club que vol ser de primer nivell. Aitor? A mi me va sorprendre perquè com que es veu que el Força Lleida no dona beneficis, suposo que deu ser per poquet, però no en dona, llavors deu ser que el CB Lleida sí que els dona o també està més o menys. O sigui, això me va sorprendre, lo de l'annexió. I la veritat és que no segueixo especialment el bàsquet femení, llavors tampoc puc aportar una opinió gaire bona i pues, per parlar sense saber, prefereixo no parlar de mi. Això us volia preguntar, perquè bueno, jo per motius laborals doncs sí que el segueixo, perquè narro els partits al Canal FEB, i clar, l'afició que va a veure el CB Lleida no és ni de bon tros la que va a veure el Força. O sigui, el CB Lleida, doncs, per començar, les entrades... No hi ha entrada perquè és gratuïta, però hi va molt menys gent a veure el partit. No sé si creieu que aquesta unió pot millorar aquesta entrada de cara al públic del CB Lleida. No tindrà res a veure, continuarà sent igual. Com ho veieu, això? Aitor. Això també depèn de com ho promocionin, perquè jo, per exemple, ni sabia que l'entrada era gratuïta ni estic gaire al tanto del club. Llavors, si s'aposta per fer una major promoció i que arribi als socis, o sigui, per exemple, pues ho avises a l'entrada dels partits del Força Lleida, que, ei, pues ara CB Lleida s'ha unit al club, diguem-ho així, i juguen, jo què sé, demà a tal hora aquí mateix i l'entrada és gratuïta, si solen promocionar amb alguns cartells, jo crec que més gent ja vindria, no sé quanta, però uns quants més en tindries, per exemple. En el teu cas, Pol? Jo és que trobo que la relació de Lleida-Ciutat amb el bàsquet és una relació que sempre ha estat complicada, per dir-ho d'alguna forma, perquè ara ens omplim la boca de com està el Barris Nord, però és que jo vull dir, jo és que potser tinc molt present, potser vinc massa en el passat, però és que tinc molt present fa 3, 4, 5 temporades i al Barris Nord no érem, direm 1.200 per no enganxar-me els dits, però potser no érem 1.000 persones al Barris Nord veient el Força Lleida. Llavors, jo tampoc segueixo no seguia el CB Lleida i llavors em crea aquest dubte.
És a dir, trobo que som molt de... Ens encenem molt ràpid a Lleida, però també ens apaguem ràpid al mateix temps. Som una mica efervescents, per una forma. Llavors, jo tinc dubtes per què passarà l'any que ve amb el Força Lleida. Si la temporada no promet com la que promet aquest any, a veure què passa amb tota aquesta gent que benvinguda, que òbviament està superbenvinguda i com més siguem millor ara mateix, però a veure què passa amb aquesta gent que ha començat a venir ara al bàsquet. Quan no vinguin ben dades i vinguin mal dades, seguiran venint a animar o tornaran a fer la seva vida de divendres al vespre normal com feien fins fa no massa. Llavors, si ja tinc aquests dubtes amb el masculí, que en principi és la cara del bàsquet aquí a la ciutat, amb el femení no sé què dir, amb el femení és que tinc molts dubtes, la veritat. Bé, doncs, bueno, era una història que us volia traslladar només perquè m'agrada saber l'opinió dels aficionats al bàsquet i, de fet, si algú escolta això, arriba fins aquí, al podcast, i ens vol donar la seva opinió, les xarxes ens ho pot transmetre. Només per fer una mica de promo, ja que l'Aitor desconeixia quan juguen i demés, aquest dissabte a les 6 al Barris Nord, CB Lleida, Unió Esportiva Mataró, partit de Lliga Femenina 2, Mataró va 6è, un equip mític del bàsquet català, i el CB Lleida són vuitenes de les 14 que hi ha al grup, amb 8 victòries i 10 derrotes. En el cas de que hi hagués aquesta annexió i que es professionalitzés l'estructura, doncs crec que aquest podcast també hauria d'abarcar el femení. Això ja ho parlarem i també doncs, buscarem gent que segueixi a l'equip. També el mateix, si ens voleu escriure per començar a treballar-hi, doncs estarem encantats. L'altra qüestió que us volia comentar és un tuit que vau passar ahir, si no m'equivoco, que era del Lasso, de UAU, que parlava d'una possible reunió d'una història que ja ve del passat, perquè el passat, amb els Esteve al Lleida, al Lleida Esportiu, ja es va comentar, d'una possible annexió, un possible projecte esportiu lleidatà, on hi hagi el futbol i el bàsquet, almenys aquests dos. No sé si hi haurà hockey o quin esport més. Parlàvem de la unió del bàsquet com una cosa que no sabem molt bé on anirà, aquesta unió de futbol i bàsquet, tal i com està el futbol a la ciutat. Vosaltres com la veieu? Jo ja us vaig dir i us vaig contestar i ho dic en públic amb la paraula il·lusionant en mayúscules, amb tota la retranca i tota la ironia del món, perquè no m'il·lusiona gens aquest projecte. No sé vosaltres com ho veieu, Pol. Jo crec que aquí el que hauria de ser-hi, però avui no hi és, llavors li podem fer la pregunta la setmana que ve, sí, que és el Gerard, que és el seguidor aferrim del futbol. Jo la veritat que no ho veig clar, la veritat. Vaig seguint el Lleida a Twitter els resultats i veient els problemes que tenim... Bueno, veient els problemes que l'afició diu que tenim al Força Lleida sobre els fitxatges aquí, espero que aquests no virin massa el tema fitxatges al futbol, perquè allò sí que és bastant escandalós. Llavors jo no ho veig massa clar, la veritat. No... És que dubto del... Bueno, no, és que aquí hauria de parlar el Gerard, però tinc serios dubtes de que per què passa amb el Lleida de futbol aquest any, si aconseguirà mantenir la categoria, i si baixa categoria ja ho veig una cosa impossible, lo del la unificació aquesta de projecte esportiu i data, i si manté categoria amb els problemes que hi ha ara mateix, no crec que la directiva del Força Lleida se'n vulgui saber res del futbol. Per tant, Aitor, tu com ho veuries? Això entenc que tampoc el futbol el segueixes, o sí? O... Jo abans el seguia bastant més. Ara segueixo pues, a veure els resultats i les notícies, però els partits no els miro. Però jo he estat soci uns quants anys de Lleida de futbol. Però el que opino és que no toquin a Lleida de bàsquet. Que no fiquin mans allí. No vull que desaparegui el club, ni que comencin a passar coses rares, ni mil històries de quarto mil·lenio que he vist a Lleida de futbol i continuo veient. No tinc ganes de veure-les al bàsquet, que m'agrada molt, que deixin les mans fora. Perfecte, doncs amb aquest missatge, que crec que, almenys dels que estem aquí, al Gerard ja li preguntarem, és una mica...
unificant per tots nosaltres. Deixem aquí aquest retorn de la tertúlia, donar-vos les gràcies als dos, Pol i Tor, per tornar-se aquí i dir la vostra. I no res, esperem que divendres doncs, tornem també a les pistes amb una nova victòria. I tant, divendres estaré allí amb ganes, que se m'ha fet molt llarg, tantes, ja per mi són tantes setmanes sense bàsquet. Sí, que té més com que temes externs al bàsquet a pista, al bàsquet el bàsquet, deixem-los fora del pavelló i animem. I sobretot no ens capfiquem més el compte amb coses que no podem controlar, ja que ve cert senyor al barri Esnor aquest cap de setmana, el qual no som massa amics, l'afició de Lleida amb ell. Llavors, deixem-lo tranquil, que faci la seva i esperem que no ens toqui massa la moral a nosaltres. Perfecte, doncs que vagi molt bé. Igualment. Across the floor, if we break one, we trigger something horrible. Then we're in another room, our hands are tied, we're on a string. Just one wrong move will drop us down and melt us into lovers too. Can we get out of this? Can we break out? If we don't even know how we got here. Get out.